Capítulo 1, 9-1, primera. La Claqueta ja fa 5 setmanes que funciona i dona pas al rodatge de cada seqüència de Mopis, una sèrie que promet emocions fortes. Jo crec que el més complicat ha estat treballar justament amb això, no? Que, o sigui, que el conflicte o l'emoció molts cops ve detonat per una cosa que no acaba de ser-hi presentment. I crec que això és el més difícil, però també és molt, molt guai. Passen coses sobrenaturals o no, i hi haurà una recerca d'un cas en concret que passa en el campament, que és qui mou, és el fil que mou tota la sèrie. I podeu anar xerrant com vos hem ensenyat, d'acord? Molt bé. Com que pregunteu? Els del lot del campament són els protagonistes i per als joves actors que els interpreten ha estat tot un repte, també per l'equip de rodatge. A mi m'encanta, des de sempre m'agrada tractar nins i tenim uns nins que són fabulosos, ho fan increïblement bé, estan super implicats, super il·lusionats. Bé, és complicat perquè són uns altres ritmes, una altra manera de fer feina, però és veritat que ens estan aportant molt, estan molt contents amb tots, tant la figuració com els personatges principals ho estan fent genial i també la col·laboració de pares ens està ajudant molt. La sèrie encara té 2 setmanes més de rodatge per endavant. Algo així. I res, una feina molt intensa, molt carregadets, bastantes hores i intentant fer-ho el més bé que sabem i que podem. Vinga, anem a rodar, senyors, silenci! Mopis és la primera sèrie produïda conjuntament per IB3, TV3 i A Punt.